Bajollat i Roc Blanc. Avui anirem a fer aquest parell de cims de la petita comarca de Donezan. Pels qui no sapigueu on està Donezan, hem passat per Puigcerdà, Montlluís, Formigueres i a dalt de tot del Capcir hi trobem el petit lloc de Donezan. Això és el Donezan i des de la seva capital Carigut, una mica més enllà, hem agafat la pista forestal que porta al refugi de Laurenti. Hem deixat el cotxe aquí al refugi de Laurenti a 1.616 metres i hem tirat la vall de Laurenti cap amunt. Passarem pel bonic estany de Laurenti i enfilarem cap amunt en direcció al Bajollat. Abandonarem les fites que porten directament al coll de Laurenti i nosaltres anirem a fer el nostre primer cim. Un cop fet aquest i seguint la carena i el coll de Laurenti anirem al Roc Blanc, el segon cim d'avui. A l'estany de Laurenti, una zona realment maca. Al fons ja podem veure el pic de Bajollat. See the sun come rising and white wings start to fly. A poc més de 1.900 metres està situat a l'esplèndid estany de Laurenti. Nosaltres seguirem pujant just per sota del Roc Blanc, el segon cim d'avui. I don't wanna close my eyes, don't wanna leave the stage now. El Donezan, situat entre Formigueres i el Coll de Palieres, és la part més alta de la comarca del Capcir i fa frontera amb la vall d'Orlú i l'Arièix. Blanc. I anem cap a fer el baixallada. Salvador. Aquí deixem les fites del més habitual camí que porta cap a Coll de Laurenti i nosaltres ens dirigirem directament a buscar el Bajollat. Allà al fons podem veure la carena que seguirem per fer el cim del Roc Blanc. El Donezan, igual que tot el Capcir, formava part de la Corona d'Aragó i encara podem veure vestigis de la parla catalana en alguna de les plaques com aquesta al poble de Carigut. El Bajollat, ja hi som. També haguéssim pogut pujar per la contigua vall de Galba. Ara l'estem veient aquí al fons. Allà al fons de tot podem veure els perics. Deixem el cim del Bajollat i anem cap a Coll de Laurenti. Per baixar el coll, en algun punt haurem de fer servir les mans. Ja som a Coll de Laurenti. Com indica el lletrero, aquí al fons tenim la vall d'Orlú. Coll de Laurenti, 2.400 metres. Deixem el coll i tirem cap amunt a buscar la cresteta que ens durà al Roc Blanc. Una mica de cresteta i ja serem al cim. Com sempre, en Josep aprofitarà qualsevol mica de pedra per enfilar-s'hi. El Roc Blanc, el segon cim més alt del Donezan i a l'extrem dels Pirineus axials. El primer més alt és el Bajollat. Pot! That's a l'altra banda.
Fem un mos i direm cap avall, passant pel coll de Laurenti. Allà baix ja veiem l'impressionant estany de Laurenti. Tot plegat hauran estat a vora de 15 quilòmetres de distància i a vora de 1.200 metres de desnivell, en un dia esplèndid i una companyia molt bona. En Josep, la Lourdes, la Carme, en Salvador i la Montse. Salvador Salimo, t'ha dit això? Que et parla en castellà.